Tinc una mala notícia i és que sóc una mala lectora. Sóc una mala lectora. I direu, per què? Perquè hi ha molts llibres que suposadament són clàssics que no he llegit, així que avui vinc a fer una mica d'exposeig cap a vosaltres i dir-vos quins llibres no m'he llegit i algun dia em llegiré. I ho trec d'aquí que són 100 llibres que s'han de llegir abans de morir segons Penguin, que m'imagino que són editats per Penguin. M'agrada fer com aquests tests perquè això vol dir que em poso a prova i m'agrada veure quins llibres no he llegit que se suposa que són com super coneguts, super típics, super mítics que t'has de llegir sí o sí. Són 100, o sigui, prepareu-vos. El Petit Príncep sí que me l'he llegit, no sé, em va agradar, tampoc és el meu llibre preferit, la veritat, em va semblar tendre i ja està. El monje que vendió su Ferrari, mira, és un llibre que a mi em fa un tremendo pal. Sé que molta gent se l'ha llegit, però és que a mi el concepte em fa tanta mandra. Ho veig com tant de criptobro. Potser estic jutjant i no va d'això en absolut, però és que a mi no em crida. Anna Karenina de Lev Tolstoi. 100% me l'he de llegir, no me l'he llegit. He llegit algun de Lev Tolstoi, crec, i m'ha agradat bastant. Felicitat conjugal, que és un petit plaer, me l'he llegit, bueno, crec que em pot agradar. La literatura russa està prou bé, potser no és la meva preferida 100% perquè m'agraden més altres coses, però m'agrada bastant. Reina Roja de Juan Gómez Jurado. No había sentit aquel libro en mi vida, o sigui, ya miraré de qué va, porque bueno, anem a buscar de qué va. Antonia Scott es especial, muy especial, no es policía ni criminalista, nunca ha empuñado un arma ni llevado una plaga y sin embargo ha resuelto decenas de crímenes. Pero hace un tiempo que Antonia no sale de su ático de lavapiés. Las cosas que ha perdido le importan mucho más que las que le esperan ahí fuera. Tampoco recibe visitas, por eso no le gusta nada, nada cuando escucha unos pasos desconocidos subiendo las escaleras hasta el último piso. Sea quien sea, Antonia está segura de que viene a buscarla y eso le gusta aún menos. Bueno, pues té molt bona pinta, la veritat. He jutjat malament, així que ja me'l llegiré. Sapiens de Yuval Noah Harari. No ho he sentit en ma vida. Però saps què? Que ara em fa mandra buscar de què va. Sapiens m'imagino que va de l'Homo sapiens o algo així, no? De animales a dioses. De animales a dioses? Breve història de la humanitat. Bueno, està interessant, però ara mateix no em crida, la veritat. El jardín olvidado de Kate Morton. No he llegit cap de Kate Morton, però la conec, així que això és una bona senyal. De moment portem un llegit, bueno. Seguim. Orgull i prejudici de Jane Austen. Evidentment me l'he llegit una vegada, crec. O sigui, només una vegada, però he vist la peli. I me l'he de tornar a llegir per fer memòria, perquè me'l vaig llegir al confinament. El nombre del viento de Patrick Rothfuss. Jo el tinc a casa i crec que me l'he llegit, però no estic segura, perquè no sé de què va. Però és que jo el tinc i jo recordo com el fet d'estar llegint-lo. Però fa molts anys, no ho sé. Pues no el contem, ¿vale? Perquè si no et sé dir de què va és que no me l'he llegit o no me'n recordo. Harry Potter i la piedra filosofal de J.K. Rowling. No m'agrada aquesta autora, per motius que tothom sabreu, però me'ls he llegit tots. Invisible, d'Eloy Moreno. No me l'he llegit, però crec que és perquè és bastant recent. Van sortir aquests llibres i es van posar com de moda farà uns anys, no? Jo sé que ara se'ls estaven llegint els nens, els meus alumnes, adolescents o preadolescents i tal, o sigui, crec que no m'ha enganxat i per això no me l'he llegit. Deu ser com el nostre Wonder, el Wonder de la nostra generació, que Wonder sí que me l'he llegit i les històries a part també perquè m'encantava. 1984 de George Orwell, òbviament me l'he llegit, m'agrada molt, crec que me l'he llegit un parell de vegades, no sé, les distopies m'encanten i sí, també m'he llegit Rebelión en la granja de George Orwell. Homenatge a Catalunya no, però clar, me l'hauré de llegir perquè és que si no, no sóc una bona catalana. La verdad sobre el caso Harry Kuber de Joel Dicker sí que me l'he llegit, no sé exactament de què va, o sigui, no me'n recordo gaire, però sí que em va agradar perquè me'l va deixar la meva tita i em va agradar bastant. Sé que és com de misteri, no et sé gaire més perquè fa bastants anys. I L'invierno del mundo de Ken Follett, no m'he llegit cap d'aquest senyor i mira que a casa els tenim tots, però no m'he llegit cap. És que crec que són massa totxos i crec que ja me'ls llegiré quan tingui 40 anys. Ara mateix no m'acaben de cridar. Dispara, yo estoy muerto de Julia Navarro. La meva amiga la Júlia, cada cop que ens veiem em diu te l'has de llegir, t'encantarà. Los hermanos Karamazov de Fyodor M. Dostoyevsky. No me l'he llegit. No sé parlar. De Dostoyevsky no me n'he llegit cap. Tinc Crim i càstig a casa, el tinc en anglès, en plan, qui et creus? Però el tinc. El abuelo que saltó por la ventana y se largó. Perdona, què és aquest títol? De Jonas Jonasson. Sembla com un dels noms que li posa la J.K. Rowling als seus personatges de Harry Potter, saps? No l'havia sentit mai. Línea de fuego de Arturo Pérez Reverte. Jo només diré uau. No cal dir perquè no me'ls llegeixo, no és que aquest senyor... Un cuento perfecto d'Elisabeth Benavent. No m'he llegit cap d'aquesta autora i mira que és com molt coneguda. Potser algun dia li dono una oportunitat. A més, crec que van fer una sèrie. Una columna de fuego de Ken Follett, lo mateix. La isla del tesoro del Robert Louis Stevenson. No me l'he llegit, fatal, la veritat. El dia que se perdió la cordura de Javier Castillo. No, però m'he llegit algun seu. Em va agradar en el seu moment. En el país de la nube blanca de Sarah Lark. Sarah Lark em sona molt. Algun llibre potser ho he llegit però aquest no. Frankenstein o El moderno Prometeo de Mary Shelley. Fatal no me l'he llegit però com que ara Viena l'ha tret, me la llegiré, és que és l'excusa perfecta. A més jo em sento com molt connectada amb Mary Shelley perquè va morir l'1 de febrer i jo vaig néixer l'1 de febrer, de molts anys de diferència, ¿vale? Però no sé, sempre m'ha semblat com curiós. Los herederos de la tierra del Defonso Falcones, no. Padre rico, padre pobre de Robert T. Kiyosaki.
Espero que no sigui un de Crypto Bros tampoc, no me l'he llegit. Les gafes de la felicitat de Rafael Santandreu. Em vaig llegir un del Rafael Santandreu que es diu Sense por, que me'l va regalar la meva família i vaig pensar, què m'esteu volent dir amb això? Que posa, contra les obsessiones, los miedos i la hipocondria. I jo, atacadíssima de cop. Però em va agradar bastant, he de dir, i mira que jo els llibres d'autoajuda pues, no són els meus preferits en absolut. Roma soy yo de Santiago Posteguillo, que crec que el tinc, me'l van regalar amb uns pares, no em sé, tinc algun d'aquest autor seguríssim, no me l'he llegit encara, però algun dia me'l llegiré. Encara no me l'he llegit, però algun dia ho faré. La Villa de les Teles, d'Anne Jacobs. Ni idea. Un mundo feliz d'Aldous Huxley, sí que me l'he llegit diverses vegades i el recomano molt perquè m'encanta i les distopies ja he dit que m'encanten. 100 años de soledad de Gabriel García Márquez, fatal, no me l'he llegit. Sidi de Arturo Pérez Reverte, ja he dit que no. El cuco de cristal de Javier Castillo, no. El diari d'Anna Frank, crec que sí que me l'he llegit quan era adolescent, penso que sí. La luz que no puedes ver de Antoni Toer. La novia gitana de Carmen Mola, me l'han recomanat molt. No sé si me'ls llegiré o no. He de pensar... És que és un tema en el que no vull entrar ara, però de moment és que m'han dit que són boníssims. M'han dit que són molt bons. Però no sé si ara mateix me'ls vull llegir, ja veuré. Rebelión en la granja de George Orwell. He fet spoiler abans, sí que me l'he llegit, Violeta d'Isabel Allende. No ho sé. Wonder de R.J. Palacio. Tio, no paro de fer spoilers. Sí que me l'he llegit clarament. O sigui, va ser un boom quan jo era adolescent i em van encantar. Em van fer plorar moltíssim. Crónica de una muerte anunciada de Gabriel García Márquez. No. La caída de los gigantes de Ken Follett. No. La reina descalza de Ildefonso Falcones. S'estan repetint molts autors. Variem. El arte de la guerra de Sun Tzu em sona, però no me l'he llegit. Los enamoramientos de Javier Marías. No sé quién es. Todo lo que podríamos haber sido tú y yo si no fuéramos tú y yo, d'Albert Espinosa. Crec que no me l'he llegit. Algun seu m'he llegit. Si em dius vine ho deixo tot però digue'm vine o alguna així, crec. Les tinieblas i l'alba de Ken Follett. Mare meva, està més el Ken Follett aquí que jo que sé. No me l'he llegit. El temor de un hombre sabio de Patrick Rothfuss. No me l'he llegit, però és el del Nombre del Viento i potser m'agradaria. Maus de Art Spiegelman. I don't know. Casa de Riverton de Kate Morton tampoc. Falcó d'Arturo Pérez Reverte no me l'he llegit. El niño con el pijama de ratlles de John Boyne sí que me l'he llegit i me'l vaig llegir en anglès per l'assignatura d'anglès al batxillerat. Ara seré molt repel·lent, però per mi els readers aquells eren molt fàcils perquè jo des d'adolescent mirava sèries en anglès en versió original subtitulada. Sempre se m'ha donat bastant bé l'anglès i la meva profe em va dir et llegiràs El niño el pijama de rayas y El guardián entre el centeno i em faràs un resum. Todos deberíamos ser feministas de Chimamanda Ngozi Adichie. No, però crec que l'he vist a algun lloc. La biblioteca de los muertos de Glenn Cooper. La vida contada por un sapiens a un neandertal de Juan José Millas y Juan Luis Arzuaga. La armadura de la luz de Ken Follett. No. Las horas distantes de Kate Morton. Tampoc. El conte de Montecristo d'Alexandra Dumas. No me l'he llegit. La meva millor amiga se l'està llegint. És un pedazo totxo així. Les pàgines són literalment paper de fumar i la lletra està a U. És que és molt llarg. Algun dia me'l llegiré. Dime quién soy de Julia Navarro. Aquest és el que m'ha recomanat la meva amiga la Júlia 1000 cops. Aquest concretament. Largo pétalo de mar de Isabel Allende. Sin miedo de Rafael Santandreu. Bueno, això ja ho he explicat, Això ja s'ha explicat. És que estic dient molt, m'estic avançant. Aquest dia me l'he llegit. És que quan vaig veure'l vaig dir què m'esteu volent dir? El curioso incidente del perro a medianoche de Mark Haddon. És un dels llibres que més m'ha marcat a la vida. Me'l vaig llegir a l'ESO. El vaig fer l'any passat com a obra de teatre de final de grau, on vaig estudiar i vaig fer del Christopher, que és el protagonista. Vaig ser una de les 4 Christophers. Per mi és un llibre que m'agrada molt, però clar, no sóc experta en això, llavors no sé si és una mala representació o una bona representació de lo que és el TEA. No sé, si algú sap més d'això que em digui si és una mala representació o no, però a mi és un llibre que m'ha emocionat moltíssim. El cuento de la criada de Margaret Atwood me l'he llegit en anglès i em va agradar molt i la sèrie és brutal. 1000 soles espléndidos de Khaled Hosseini. Antes de diciembre de Joana Marcús, no sé quin és. Fuego y sangre de George R.R. Martin, crec que és un de Joc de Trons. No m'he llegit cap perquè m'he vist la sèrie i són molts llibres, hi ha molts personatges i prefereixo llegir-me'n uns altres ara mateix. Però la trama és brutal. Cumbres borrascoses de Emily Brontë, cims borrascosos, boníssim. Me l'he llegit 2 vegades, el primer a Literatura Universal, al batxillerat i el segon quan va sortir a Viena. M'encanta, sí, és que m'encanta. Nunca de Ken Follett. Ken Follett, no t'he llegit, ho sento moltíssim. Pensar rápido, pensar despacio de Daniel Kahneman, no sé com es diu. No me l'he llegit, no sé quin és. Mujeres que compran flores de Vanessa Montfort. No me l'he llegit, però m'agrada el títol. Jo antes de ti, de Jojo Moyes. Home, ja t'ho dic si me l'he llegit, tio, he vist la peli. Això a la meva adolescència era brutal. El secreto de Donna Tartt. No,
però m'he llegit La història secreta. No sé si és el mateix, vaig a mirar si estan dient aquest. Sí que és aquest! I per què es diu El secreto, en castellà? És La història secreta. Sí, pues clar que me l'he... A veure, no he sigut una turres amb aquest llibre per res. Increïble, dels meus llibres preferits. Per favor, llegiu-vos-el, feu-vos un favor. El amante japonès d'Isabel Allende. No t'he llegit, senyora, ho sento. Ja et llegiré algun dia, Isabel, perdona'm. Don Juan de Lord Byron. Lord Byron, em sona el nom, però no t'he llegit, ho sento. El caso de Alaska Sanders de Joel Dicker. M'agrada molt el caso, el caso de Harry Kuber, el caso de Alaska Sanders. No, aquest no me l'he llegit, l'altre caso sí. Manual para mujeres de la limpieza de Lucía Berlin. No me l'he llegit. El cuaderno de Maya d'Isabel Allende. Un altre cop, aquesta senyora està tot arreu. Todo arde de Juan Gómez Jurado. No, però és el de la Reina Roja, aquest no, potser m'agrada. El viento conoce mi nombre d'Isabel Allende. Momo de Michael Ende. Aquest és un clàssic que no m'he llegit. La catedral del mar de Defonso Falcones. No, però és un clàssic. Un monstruo viene a verme de Patrick Ness. Me l'he llegit. Quina tristesa del llibre. No puc més, o sigui, em destrossa per dins. A través de mi ventana d'Ariana Godoy. És el de la sèrie aquesta? No me l'he llegit. Persuasió de Jane Austen. No, però acaba de sortir en Viena i el tinc en anglès, que me'l vaig comprar a Shakespeare & Co. A París perquè sóc una rebel·lent i vaig obligar l'Abril a fer cua per entrar. Berta Isla de Javier Marías, no me l'he llegit. Tierra de Eloy Moreno, és el d'Invisible, no? I no me l'he llegit. Ordesa de Manuel Vilas. El sueño del Celta de Mario Vargas Llosa. En los zapatos de Valeria de Elizabeth Benavent. Ah, perquè és la de Valèria de la sèrie. La sèrie Valèria m'agrada molt, he de dir. Me l'he vist sencer. La piràmide roja de Rick Riordan. Crec que sí que me l'he llegit, perquè em sona molt, i crec que el tinc a casa, i crec que el vaig llegir fa molts anys. La història interminable de Michael Ende. Ah, per això em sonava Michael Ende. Crec que sí que me l'he llegit fa anys. És que us estic parlant de llibres que em vaig llegir potser als 15 anys, vull dir, fa 11 anys, és que no me'n recordo, però diria que sí, perquè recordo que hi havia com la lletra de dos colors, com del present i l'altre món, algo així, una lletra era verda, l'altra vermella, sí que recordo algo així. La canció de los maoríes de Sarah Lark, no? Culpa mia de Mercedes Ron. No trobo que això hagi de ser un dels 100 llibres que t'hagis de llegir a la vida. El juego del alma de Javier Castillo. No, però l'autor m'agrada, ja ho he dit. El camino del artista de Julia Cameron. No. Meditaciones de Marco Aurelio. El puente de los asesinos de Arturo Pérez Reverte. No. El arte de engañar al karma de Elizabeth Benavent. No. Siddhartha de Hermann Hesse. No, però Hermann Hesse, algun llibre he llegit d'ell o algú sé sobre ell, però no l'he llegit. Tu no mataràs de Julia Navarro. No. I El pintor de almas, Ildefonso Falcones. No, vale, falten molts llibres aquí. I sé que és la web de Penguin i tal, llavors suposo que són llibres seus. Però Penguin té molts llibres clàssics, molts llibres clàssics. És una editorial amb un munt de llibres publicats. Hi ha més clàssics que aquests. Home, a mi no em digueu que aquests, que culpa mia, que no sé quan té, però tampoc té tant de temps. No és un dels clàssics. I ja està. M'encantaria saber d'aquests 100 llibres. Jo ara mateix no sé quants. Deixaré per aquí el recompte perquè no ho he comptat mentre ho feia. M'agradaria saber quins heu llegit vosaltres. I ja està.